Em dic Pere Orts i sóc el fill de la Josefina Font Tatxé, autora del llibre Una veïna de Figueres, qui, recentment, ha fet 97 anys. El llibre és una selecció de les vivències d'infantesa, adolescència i joventut de la meva mare i ens transporta a una època, la de la Figueres dels anys 20 i 30, època marcada per l'austeritat, l'esperança d'un futur millor i la tragèdia de la Guerra Civil. La seva lectura ens transmet la convicció que, si la seva generació se'n va sortir, la nostra també ho farà.